Doncs bueno, la proposta que portem al Grec és Love, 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 un espectacle que parla de l'amor i de la música, perquè l'amor ha inspirat a molts compositors, i estem el Ramon Gené i jo a escena explicant històries envoltat de 50 músics en directe, l'Orquestra Simfònica del Vallès i la banda Love, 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 que hem creat per aquesta ocasió. Ell explica moltes històries de música clàssica, jo explicaré històries més de música contemporània, però bueno, al final som un equip i jo sóc un més de l'equip.